Hola, què tal i benvinguts una setmana més a l'Entre3. Avui descobrirem si, tal i com diuen, una imatge val més que mil paraules. Doncs sí, perquè avui ens acompanya la il·lustradora Anna Clariana. Ho tenim tot a punt. Comencem. Comencem presentant a la nostra convidada. Com deia el Quico, avui és la il·lustradora terrasenca Anna Clariana. Aquí saludem. Benvinguda, Anna, i gràcies. Hola, bona tarda. D'entrada, preguntem sempre als nostres convidats el perquè del color. Ja saben els nostres espectadors que deixem que sigui el convidat, qui faci, doncs, bueno, que hi posi color al nostre plató. Tu has escollit el blanc, però ara ens has dir per què. Bueno, he escollit el blanc perquè el blanc és la barreja de tots els colors i després m'ha semblat que triant el blanc ja els triava tots. Per tant, en aquest cas està intel·ligent, eh? Sí. El blanc i així el que té a tothom, exacte. També demanem al nostre convidat, en aquest cas a tu, que ens porti un objecte que tingui cert significat personal. que ens has portat, Anna? He portat uns llàpisos, bé, que a part de ser un element molt propi del meu ofici, l'he portat perquè ja ve de lluny, un dia ja fa temps, eh? quan, era, quan era més jove, vaig somiar que es cremava casa meva Vaja. i que jo corria a salvar els llapissos i, i la gralla i marxava i així no, els salvava. O sigui que avui els he portat al plató perquè en cas que es cremés casa meva salvaria l'eina. No, no, aquí no en sabem de, de xifrar els somnis, però realment i en qualsevol cas estem encantats que ens portis aquesta eina bàsica, si més no, doncs per, per desenvolupar la teva feina, que ara sí, ja entrem en matèria. Sí, una mica per començar coneixem d'on ve l'Anna Clariana, quina formació té. Vas estudiar disseny gràfic a l'escola Eina i també dibuix a l'escola d'Arts Aplicades. Des de l'any 80 has fet eh, nombroses publicacions en editorials de Catalunya també de l'Estat, com Cruïlla, Barcanova, Nova, Vicenç Vives, tant a llibres de text com, com en àlbums il·lustrats. També has fet alguna col·laboració al continent americà i unes quantes també a, a la revista que tots ens ha marcat, en l'Àngels de la nostra generació, El Cavall Fort. Per contestar una mica la, la pregunta inicial que ens feia la Mariona, mana, per tu una imatge val més que mil paraules? Bé, suposo que sí, perquè és el que es diu, però jo crec que la cosa està en que la imatge estigui ben feta i que, o que les paraules estiguin ben fetes, no? Ara, això sí que jo faig servir les imatges per acompanyar generalment textos. vull dir que després el que aconseguim és que una cosa acompanya l'altra i una cosa suma l'altra, no? I així el resultat el tenim més, més explicador. Però sí que una imatge, moltes vegades, si no van acompanyats d'un text, ha de dir moltes coses, sí, no? Sí, Bé, sí, bueno, General, sí. Generalment, a part d'il·lustrar el que diu el text, l'il·lustrador sempre hi posa de la seva part i acaba d'ajustar-ho tot i posar-hi, clar, el seu gra de sorra. Ara entrarem, eh?, dins el món de la il·lustració, però parlem de la Festa Major. Justament aquest dilluns s'ha presentat ja, la programació de festa major d'aquest 2013, ara fa una setmana es va presentar una de les imatges més esperades, que és el cartell que il·lustra sí. la festa major, i tu, justament, saps exactament què vol dir il·lustrar una festa major, <laughs> perquè ho vas fer tant l'any 81 com l'any 1996. Com és un procés de creació d'un cartell que ha de ser la imatge de la festa per excel·lència d'una ciutat, en aquest cas de Terrassa? Bé, bueno, suposo el mateix procés que fa servir en il·lustrar un llibre o il·lustrar qualsevol altre text. En aquest cas, un cartell no hi ha massa text, però il·lustres un fet, no? Ara ho estem veient en imatges, el de l'any 81. Aquest sí, aquest vermell. va ser el primer. És un cartell que es va, guardar, es va guanyar en un concurs. Sí. Abans es feia un concurs, però a nivell general, de tot Terrassa. Ara em sembla que només es fa a dintre de l'escola d'arts aplicades. Uh -huh. I després, bueno, el bàsic, amb una il·lustració, jo, jo crec que el primer que s'ha de fer és la documentació. No? O sigui, no pots començar a agafar llapis i plats perquè, evidentment, primer t'has d'omplir el cap Clar. de tot allò que tu vols. I sembla que no, però la documentació és, és molt... És molt principal, no? perquè bueno, et vas documentant i vas poguem veure tot el que hi ha dintre d'aquell tema. Aquí veiem el de l'altre, justament per dona, que no té sí. res a veure bueno, clar, amb el de l'any. Davant... Són 15 anys. De diferència, davant, eh, també. Sí, sí, però molt versàtil, no? Tres sí, perquè no? les tècniques són diferents i després, clar, un cop n'has fet un, representa que tot el que has abocat per fer aquell has de tornar a fer net i com tornar a començar i potser buscar un altre tema, no?, en aquest mm -hmm. cas. Primer vaig agafar un tema més de cultura popular i després ja em vaig senyir a dintre de, bueno, el que feia la gent, gent ja que no fos dels grups de cultura popular, no? o sigui, sí, de fet, el primer, els primers anys, 80-81, sí. van anar molt marcats per aquesta recuperació sí, exacte, de la cultura popular. Sí, perquè va ser quan van sortir tots els grups de cultura popular i després, bueno, jo estava molt amb... Molt... A l'hora del dia, no? sí. I el que, clar, el que es necessitava, també i, i, bueno, i vaig fer sortir això i suposo que igual es va triar una mica pel tema, no? També, no, no saps mai què és el que et fa guanyar un concurs o el que et fa que, si, que una obra sigui bueno, ben vista per la gent. I a l'altre doncs, vaig agafar això, un, un element que, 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 que englobés més tota la població i era una parella que estaven ballant i perquè aquell, aquell segon cartell té dues, ima té dues es pot mirar de dues maneres diferents, no? O sigui, Sí, perquè nosaltres veiem primer que hi ha una parella que està ballant... Sí. Que això, bueno, jo només he vist això, eh? Sí. Bueno. La nostra perspectiva és limitada. I l'altra? I l'altra la, visió és que aquesta parella que està ballant L'estampat de la senyora sí. eh, són tot coses de festa major, o sigui, hi ha uns autos de xoc, hi ha, hi ha em sembla que també hi ha un drac, una... veiem, sí, sí, hi ha un man, drac, sí, sí, una sí, sí, pàgina, amb sí. o sigui, aquest estampat blau, que és el blau, però dintre hi ha un estampat de colorins que, pues, hi ha elements d'això, suposo que ja, ha... ara ja no recordo, perquè fa molt temps ben... I deu haver un petard o un, un, un instrument, o... Per i per coses tant, hem, de festa Per tant, l'hem de veure major. amb dues perspectives sí, dues, diferents. Sí, suposo que Sí, no? Quan ben mires treballat. una obra d'art, pues, te la pots mirar amb ulls diferents, mm -hmm. i, o sigui, mirant la tècnica o... La teva tasca a la ciutat ha estat, ara, ara ho veiem també, molt vinculada sí. al tema de la cultura popular. Ara veurem algunes imatges del que has fet, per exemple, el Joc del Drac, també la portada sí. del, del disc dels Ministils del Raval, que llavors se'n van fer samarretes i mans i més coses. Exacte, sí. L'anuari de l'Arxiu Tovella de l'any 79, i el, encara ens ja serem alguna cosa, i, la, per exemple, el cartell de la trobada nacional de bastoners el 2006. Sí. Uh, és més fàcil treballar quan, quan és un, sobre un tema que et sents teu? O molt proper, bueno, clar, això va una mica lligat amb allò que he dit de la documentació, no? Com més coneixes una cosa, més, més em pots explicar, diguéssim, no? Ja siguin paraules o ja siguin imatges. Clar, aquest món ja, ja ho he dit abans, que havia salvat la gralla de casa meva, l'incendi, <laughs> doncs dir, vaig començar tocant la gralla i, i me'l coneixia bastant aquest món, me'l coneixia ara, ara perquè ja no, ja no hi estic tan ficada, la veritat, sí, aquesta, eh? Uh -huh. I després, clar, com més coses en saps, doncs no ho vegis, no? Per exemple, l'onuari aquell, em sembla que també és una festa major. Sí, vila, sí. Clar, anant omplint de detallets que que un que ja que ho té molt mamat això, pues es col·locant, vas col·locant, vas col·locant. Però a vegades fins i tot també deu costar, a vegades quan és una cosa que és que Clar, molt és, teva... És, de casa, va, va... és de casa, no? Clar, però a vegades tens... també la dificultat de quan és una cosa que és molt teva, sí. també et costa, perquè tens com bueno, però més compromís. Tens com més responsabilitat. Bé, bueno, això passa amb, amb les feines, no? Hi ha feines que són com més... que t'hi has d'abocar més o que, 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 que hi tens més responsabilitat o feines que no que potser no són de tanta importància. Però vaja, jo, jo crec que, que el conèixer una cosa és principal mm. perquè després expressar-ne, ja sigui la teva opinió o explicar-ho als altres. A banda dels cartells que veiem la publicitat pròpia, eh, treballes en altres àmbits, evidentment publicacions, el Quico, Cavallfort, revistes, i pròpiament els llibres. Anem entrar, entrem ja en matèria de, dels llibres, il·lustradora de moltíssims, però m'imagino que el procés no és el mateix, que il·lustrar un cartell de festa major, que il·lustrar tot un llibre. Quina relació tens amb l'autor de llibres? I com és aquest procés? Com es viu des de que et fan l'encàrrec fins que acaba el llibre a les mans del lector? Bé, per, per il·lustrar un llibre, jo he fet molt llibre de text, que serien els llibres que fan servir els nanos a les escoles, que en aquest sí que no coneixes l'autor ni bueno, et, donen, Va. sí, et donen el contingut i has d'anar fent perquè la canalla em pugui fer després els exercicis. I, I el que serien els àlbums, no? que és un, el llibre de, de contes, com si diguéssim. Val a dir que, d'entrada, Generalment, l'il·lustrador i l'autor no es coneixen mai, uh -huh. mai. A tu et, ve, et truca l'editorial, quan ja hi ha un text escrit que els hi ha proposat l'autor, et truquen perquè tu il·lustris aquell text. I, i no coneixes l'autor, ni, ni ganes segurament en té l'editorial. Jo això, algun cop, algun editor m'ho ha dit, que millor que no es coneguin perquè així... Mm. Van per l'il·lustrador, sí. sí? Sí. Curiós. Sí. Després, el resultat, molts cops veus que hi ha una compenetració, però bueno, suposo que, que l'il·lustrador ha anat entrant en el món de l'autor. Yeah. No, no sé ben bé per què. Però més que res per agilitzar la feina, agilitzar la feina, no? Si jo estic treballant amb l'autor, pues, doncs, bueno, haurem d'anar treballant més els detallets, i ara això aquí, i això no m'agrada així, i això... I de cara a l'editorial, bueno, el que es vol és una mica l'agilitat de, de la feina. No? Però et diuen, per exemple, quantes pàgines? O si sigui, donen el sí, text, i després i actuuen... això va molt marcat per la col·lecció que tu fas aquell llibre. Aha, no? vale. O sigui, a, ara... Últimament n'hem fet un eh, amb una noia d'aquí Terrassa, amb la Tessa Julià, sí. que ens coneixia, ens Tal. coneixíem bastant, i bueno, ha sigut un treball una mica diferent, no? perquè aquí pues, el, la Tessa em va proporcionar molta documentació i bueno, vam poder anar parlant i, i també va anar bé, també va anar bé. Eh? Però bé marcat per això, per exemple, aquest llibre de la Tessa, doncs és una col·lecció que havia d'anar en blanc i negre i van, doncs, diuen, no sé quan hi havia, 15 o 20 il·lustracions, eh? diuen de 15 a 20 il·lustracions, no? i després van posant una il·lustració entre cada capítol. És un llibre d'aquests de col·lecció, com per exemple el vaixell de vapor, d'editorial Cruïlla, o d'aquest tipus. Per tant, t'acoten el número de pàgines i més sí. o menys cap a on anirà la pàgina col·locada dins del sí, llibre. Més sí, o menys. tu els agafes un, un, una part de cada capítol, generalment, i després el col·loquen allà al mig. Uh -huh. I després el que seria un àlbum, generalment, eh, la, la maquetació, molts cops, la, la treballa l'autor. La quan ja hi, hi ha una maqueta del llibre, té, té un format, té una mida concreta i, i, i el text col·locat en un lloc i la il·lustració en un altre, però després tu manegues una mica tu repartint les il·lustracions amb, amb el tros de text que tu tries. I... Però, clar, el, el format, que també és molt molt, important abans de començar oh, clar. la feina, perquè oh, clar. és molt diferent fer un dibuix mm. allargat o de fer un dibuix clar. apaisat. Clar, un cop el tens apaisat, si després te l'han de cabir en un lloc molt llarganut, res, has de tornar... No com... no, més, més prims els personatges. Has de tornar mm. a començar, no clar. serveix de res. Clar. Vull dir que això també... <coughs> Perdó. Això també és molt important, mm -hmm. saber documentar-te, saber a on has de posar aquell dibuix i amb quina tècnica ho farà, si ha de ser blanc i negre, amb color... I pa passa mai que sigui primer tu que crees el dibuix i després a partir es faci el llibre o no ha passat mai això? Home, no ha passat mai perquè és, és una mica difícil. Jo un cop un autor m'ho va proposar, eh? Diu, per què? per què no? Clar, perquè sempre és així. Clar, l'il·lustrador il·lustra un text. I em va proposar això, Diu, per què no fas uns dibuixos i després a veure si l'autor és capaç de... Però clar, sempre, sempre t'has de senyir amb una Departir història. No ho he fet mai, eh? No ho he fet mai. Però clar, hauria de fer una mica el procés sense explicar-ho en paraules per imaginar-me una història i, i plasmar-la en dibuixos i després que l'autor fes d'il·lustrador, il·lustr... o sigui, que, que il·lustrés aquell, aquell dibuix encara que fos en paraules però ah. que l'ampliés la, o hi posés de... o sigui seria la feina al contrari que no se sol fer però moment fent. està establert així d'aquesta manera que ens, ara ens explicaves de fet un llibre per a infants i joves que sobretot tu t'hi dediques a, no s'entén sense una il·lustració però sí que és veritat que són pocs els lectors que saben quan van a comprar un llibre qui l'ha il·lustrat normalment títol i autor això sí. també passa amb les traduccions de molts llibres eh? que el traductor queda per allà darrere Uh, clar, jo no sé si, vaja, si esteu prou reconeguts, si hauria de ser al revés, com... com... Encara fa falta un cert reconeixement de... per part del públic. Home, sempre ens agradaria que fóssim una mica més reconeguts, Clar. perquè la veritat és que passa això, no? que, que l'il·lustrador passa bastant desapercebut. De vegades, quan ensenyes un llibre a l'escola, pues, aquest llibre que és d'aquest senyor, no? I jo sempre els dic, bueno, se sempre posa aquest senyor, però sota sempre posa... I amb lletra més petit, I l'ha dibuixat no aquesta altra. Clar. Vull dir que fixeu-s'hi, i, i això suposo que a partir d'aquí també podríem con conèixer a, a, molts il·lustradors de, del nostre país, bueno, Clar no? I dir, que, jo, jo ho trobo molt interessant. Ara, clar, això depèn de la gent que s'hi fixi. És d'aquí animem a la gent, eh? Que s'hi fixi, ja que conegui tots els noms propis que agiren en l'entorn de l'entorn jo crec un que sí, i més amb que la veritat, 10 llibres que, que penses que potser hi ha més feina d'il·lustrador... Home, que l'autor té molta importància, sí. clar, entenc que fer un, una història és molt important, però, però que la feina de l'il·lustrador, hi ha llibres que és molt remarcable i que és molt important, vull dir que després val la pena també conèixer sí, sí. tot aquest personal. Pel que fa a la tècnica, has fet servir tant el collage com l'acrili, com l'aquarela i ara el digital, una mica com, com es tria l'estil? O sigui, es tria en base al que s'ha de fer o et marquen Quin estil es vol? Home, jo, val a dir que, que també és una mica les modes, eh? Això podria ser una mica per un cantó, o perquè veus obres fetes d'aquella manera i tu t'animes a fer-ne una altra, o, o no, vull dir, amb la parícia hi ha ja també de cadascú, no? Jo vaig començar amb, amb el collage, bastant, sí. a partir del collage. Després vaig anar fent aquarela, perquè el llibre de text pues, demana una tècnica ràpida, no? perquè sempre es fan les coses bastant plis-plas <laughs> en el món aquest. Sí, sí. sí. Després de l'aquarela va haver una època que la gent, jo i, i altra gent també, vam fer servir molt l'acrílic i sí. pintures més denses i opaques, no tant l'aquarela, que és més líquida, i ara l'ordinador jo crec que, que, que bueno, que sí que es fa servir molt es fa servir l'ordinador però es fa servir també molt tècniques mixtes, eh? O uh -huh. sí, jo soc molt, molt d'ordinador francament, que quan sí? vaig conèixer l'ordinador ja va. em vaig quedar bastant aquí. Perquè suposo que quan entres en aquest món del, de l'ordinador, que també t'obre un ventall amplíssim de possibilitats, clar, suposo que també pots combinar diverses sí, tècniques sí, provar, i sí. a com quedaria això d'aquesta manera va, va. Jo crec que sí, eh? que l'ordinador, home, que, que que et salva com de moltes coses o que se t'obre un ventall més gros, no? D'entrada que pots, pots canviar els colors, és molt fàcil, és, és fàcil, sembla fàcil arreglar sí, una sembl... cosa o una altra. Després, bueno, a l'hora que l'has d'arreglar, t'hi estàs molt temps. No agilitza més el temps, eh?, perquè vull dir que, que tot és feina, tot Clar. és dedicació i tot és inclús amb l'ordinador, com que pots fer més, més provatures i... I, no pares, i, i Igual, no sé, no? sí, vull dir que no, no, no és de dir ara ho, fa, ho feu amb l'ordinador i es fa amb un plis-plas. No, no, és una tècnica més i... I vol dir que tant temps i dedicació com, com una tècnica clàssica, no? Per tant, sí, sí. No, no mou el pinzell, però mou el maus, no? Amb el sí, ratolinet vas sí. fent. Jo jo en sèrio, eh, des que he conegut l'ordinador, que, bueno, ja he quedes. he estat molt no, content. No, no còmode, sí. Però uh, molts cops he tingut, tingut la impressió aquesta que dius tu, diu, no no fa servir el pinzell, però jo jo que sé, a millor m'he estat dues o tres o quatre hores treballant amb l'ordinador i quan acabo dic que em vaig a rentar les mans. <laughs> Sí, perquè Génial. et queda la sensació, que? has tocat tants colors i tantes formes i retocar color, que al final tinc la, necessitat, com abans, que et quedaven les mans brutes claro, de, claro. de pintura, tinc, tinc la necessitat d'anar-me a rentar les mans, no ho sé. És I la inèrcia. Una... Sí, és una mania meva o una cosa estranya que em passa. <laughs> Però realment vull dir que, que sí, que te'n dones compte que és, que és una eina com una altra. Mm -hmm. La veritat és que ha rebut també molts premis, molts reconeguts, i jo no sé si això ajuda o no ajuda a tirar endavant, potser al principi... Evidentment, sí, fa il·lusió, sí, òbviament, però... Sí, exacte. És un... jo, jo ara ja fa temps que vaig rebre premis perquè em presentava a concursos. Ara potser, <laughs> bueno, ja no m'hi presento i tampoc no els guanyaria. Sí, no, però, no, no evidentment, ajuda. Ajuda perquè pues, és, sempre és que et reconeguin i i bueno, i els mitjans, pues, ajudeu a que a que la gent ens conegui. I ara amb quins projectes que tens Va, si ara? entrant en al test, tens? anem als projectes. Què tens entre mans? A veure, ara estic... o, el, el dins de l'ordinador. o <laughs> dins de l'ordinador. Ara estic fent... estic fent un llibre per Cruïlla, d'aquells que dèiem del vaixell de vapor, però és un llibre per més petits i és, i és amb color. I a cada pàgina hi ha, hi ha un dibuix, uh -huh. hi, ha, hi ha 20 o 30 dibuixos gairebé, Mira. Me n'han proposat un altre, també més petit, que és de Barca Nova, que és també d'unes autores d'aquí Terrassa, que treballen molt per Barca Nova, que són tres mestres, que són l'Estel Baldó, la Rosa Gil i la Maria Oliva, que fa molt temps que treballen per Barca Nova, fan molts llibres, i ara justament me n'han donat una mi, d'elles. Uh -huh. És d'aquella col·lecció també de, que han sortit dels, dels castellers. Que sí, anem a la part més... Anem a la part més personal, sense entrar en intimitats, no, no. però no, per no. conèixer però, encara una mica més... Preguntes uh... una mica més breus. Bon, Exacte. Va. Quan eres petita, eres de les que llegies el conte o només miraves els dibuixos? Bueno, jo mirava molt els dibuixos. No, no era gaire de llegir, em costava una mica, però no, no, jo estava aficionada bastant a mirar dibuixos. Mm -hmm. Un il·lustrador que t'hagi marcat o que recordis especialment o que diguis, home, no he seguit la seva línia, però m'hi fixo. Mira, jo recordo d'aquests quan era petita un llibre que tenia que es deia Picoleto que era de l'Enio Di Maggio publicat a Editorial Lumen bueno, era, era italià però diria que és el que em va empènyer una mica en aquest món no? mm -hmm. tenies no Ho tenies, perdona és que clar diu empènyer, deixem-ho preguntar Tu ho tenies clar des de petita que et volies dedicar Per ser il·lustradora s'ha de donar bé el dibuix òbviament, llavors ja ho tenies clar i apuntaves maneres que es diu mm. Home, m'agradava dibuixar, eh, també em va empènyer bastant la revista Cavall Fort, és el que dius Clar. que l'hem llegit de tota, però jo, sí. francament, quan em mirava la revista pensava «Oi, si tu poguessis treballar una cosa així, t'agradaria sí. molt». Ja Vull mirades. dir que sí. Sí, sí. Ara també t'haig de dir que un cop a l'escola la monja ens va fer, la monja anava a la, les monges, oi? <laughs> Ens va fer fer la felicitació de Nadal ah. i jo, després de molts intents, em va dir Clariana, vés a la libreria a comprar-te la felicitació, perquè no hi ha manera. Sí. sí, sí, vull dir que, mira, que no sé si ha sigut el puntillo per dir-li a la monja, mira, ara potser ja ho sabria fer. No sé si està no, però o sigui com sigui, sí, ara les felicitacions les pots fer de sobres tu i per tothom. Algun, algun conte que t'hauria d'il·lustrar? Existeix o no, eh? Fictici o futurista? Que m'agradés... Doncs pues la veritat és que no, eh? Que no. No, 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 et, no et sabria dir quin. Mira, no sé, quan em donen una història, la fas. miro de, sí, de posar-m'hi dintre i de viure-la i disfrutar-hi. Uh -huh. Però no, no, no en tinc cap d'especial. I el còmic? T'hi veus, en el món del còmic? No sé si ho has provat, no ho has provat? Jo ho veig, és... veig un món molt difícil, eh? Perquè jo la feina que ja tinc per fer-ne una pàgina, vull dir que hagis de fer 50 dibuixos en una pàgina, ho veig una cosa complicadíssima, eh? Uh -huh. I, I una sèrie de dibuixos animats? Ostres, que ara ja no... Per què no sé si tu tens allà un personatge que es diu fetitxe, mal dit, eh? Però allò, el teu personatge... No, bueno, crear, veu... també. En tens molts, però per diferents col·leccions... Però no, com... no, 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 eh? molt de... Però una pel·lícula t'agradaria veure la teva? D'aquest... Sí. les tres bessons, personatge, llavors ha passat a la gran pantalla o a la televisió. Algun personatge d'aquests que... No, no perquè tampoc no tinc cap personatge, ni que hagi creat col·lecció ni res, vull dir que he fet tants i així, però n -n -n no. no. No, I t'agradaria sí. per això centrar-t'hi? Allò el personatge home, de la Clariana? Sí, ara, no? seré, seré, dic, seria, seria, eh? Home, clar, sí? sí? home, més que rep la repercussió que et dona una cosa així. Ja sé, Mariona, sí. ja sé que no tenim temps, va, però... Encara ens queda un minutet, eh, em sembla. Deixa'm-li preguntar pel teatre, perquè ella, a banda d'il·lustradora professional, eh, es dedica al teatre amateur, Està per de l'amic sí. dels Amics de les Arts, la darrera... Reme darrera... la, la vam veure sí. a l'Hotel dels Amecs, amb sí. l'Oriol Carreras, company d'aquesta casa. A més a més, eren amants. Tu feies de Matilda. Doncs, de l'escenari. Dau de l'escenari. Sí, sí, sí. Em, em, recordo que feies de Matilda, per ser molt bé, tot, tots ho veu fer. Uh, què què, què t'aporta el teatre en, aquesta professió de molts silencis, com deies al principi? Home, jo crec que el teatre aporta a la meva professió i aporta a la vida en general, eh? perquè jo sóc molt tímida i una mica reservada i molt... de, de no parlar gaire i això de pujar dalt d'un escenari, bueno, ja, ja et donen el guió fet, no? que això a la vida no ho tens, te l'has d'anar fent tu, el guió, Va. i que tinguis un guió i que sortis allà i facis el rei del mambo, trobo que, que, que t'ajuda la vida, no? dient, ostres, si he sigut capaç de fer això, pues, doncs aquí a la vida també ho puc fer, no? Uh -huh. i crec que ajuda a la vida en general i a la meva professió també. També en quant, per exemple, a les caricaturitzacions dels sí. personatges, no? que vull dir que també, bueno, t'has d'imaginar personatges diferents i... Il·lustració sí. i teatre, alguna altra ofició? Abans has parlat de la gralla? Sí, però ara hi ha la gralla. La, no, no la pots desenterrar? Mira, aquest any he estat a punt de desenterrar-la, pues, sí, no, que ja, fin... La veurem per festa major, potser. Sí, sí, no, perquè els bastoners de Sant Pere no tenien no tenien grallers i cada any els he dit que bé vindré a tocar pues, la ja. gralla. Ens I aquest no, any ja no, que havíem aquí. quedat i tot, però al final, bueno, em va dir que també ja tenia altra gent i... Bueno, ja, la, ja, la, ja ja Sigui com sigui, ja l'aconseguirem. Gralla, teatre, però sobretot el món de la il·lustració que avui hem con pogut conèixer de més a prop gràcies a la visita aquí al plató de l'Entre 3 de l'Anna Clariana. T'agraïm moltíssim que hagis vingut aquí a fer part de la xerrada i que ens hagis deixat descobrir aquest món. Gràcies i que vagi molt i molt bé. Gràcies, Gràcies Anna, a i fins la propera. I a tots vostès ens retrobem la setmana que ve amb una altra Entre 3, amb la Mariona aquí. Bona setmana. Adéu-siau. adéu